A ver, necesito un cámara. Necesito un cámara. ¿No hay ningún cámara? ¡Ei! Vine, vine. Veus aquest botó plantejat aquí? Sí, home, aquest ja... I mires pel visor. I mira que sortim. Sí, aviam. Sí, vale. Aquí, Joan, aquí. Ja. Ah! Molt bé, molt bé. Esteu bé? Espera que em poso, si no. Respiro. Estava acabat amb el tipus. Va, que haig de filmar. Que soni, eh? Ha sonat, sí? No, no, ja està, ja ha acabat, ja ha acabat. Hombre, hombre, hombre! Gràcies, eh? ¿Dónde te poquito? Vamos, venga. La ponía casi... Tanto remi. Ui, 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 ui. Te'ls ho has engrescat, eh? Espera. Molt bé, ja està.